Ils asserviaient un val des dagnes, un thé des morts, qu'entrevistèrent un loup-cantaire aussi en masse des brèches, après l'avait aussi canta al villar. Ils sont nascus à La Prado, dans un barri d'Orts, on leurs parents étaient outarans. Ils sont nascus dans l'aquaroborio et ils sont demeurés fins à 22-23 ans. Puis après, ils sont allés à Sillaval, mais sans jamais quitter le pays. Callo papè, faguet lo partatge, callo papè, faguet lo partatge, me deixet pas in groseritatge, me deixet pas in groseritatge. Visco la cucurdo e la cucurdetto, visco la cucurdo e lo cucurdu. Visco la cucurdo e la cucurdetto, visco la cucurdo e lo cucurdu. Simplement, meus parents parlaven usità en teles, a me los besis, de lo mestier, era la lengua del mestier de paisan, altre cops. Et j'ai eu à quoi, mais ça y est, me parlaient en français. Et quand tu avais quelqu'un à dire entre elles que me calio pas à aussi ou comprenne, parlaient en occitan. Ce qui fait que ça y est une école extraordinaire, in un méthode pédagogique terrible. Au lycée, eri aquí amb la meva guitarra i em venia d'haver els altres els copins o tacó em volguen jugar de flamenco de causes de tal i n'hi ha un que m'ha digut un jour, és pas de masca és de dits de breix de breix, o de dits a medir pios longo de jocos com si havies de mastrucidos i m'han apelat a tal mas de breix. A mi e Martí, que eren copins a la fi de l'anno 68, après els esdeveniments, escoltaven a l'hostal de Martí, escoltaven els cantaires com Paco Ibáñez, tot això, i mai que mai els cantaires catalans, que eren pas trop coneguts així. I en cert, penso que és Martí que digués, Déu Rion, faré a tal en occitan. És a tal que havien hagut l'idea de cantar en occità. La nova cançó occitana s'hi hagués un poc en un copió de la nova cançó catalana. S'hi hagués un nom que se veia de tal, penso que és Ives Roqueto, que donés aquell nom a tots els cantaires que eren a la debuta. Eren pas nombroses, mas havien totes l'enveja de fer conèixer el nom d'aquella llengua que el món coneixeu per alguna culpa tés. Però nosaltres diguem, no, no, és l'occità, és la llengua occitana i amb aquella llengua se pot dir de causa, se pot cantar, se pot escriure i tot això. I cantaven en les serades, un poc per tot, en de vilatge, pitjor, grans, tot, de vilos, de vilatge, d'universitats. I a cada cop diuen, atenció, a cosa la llengua occitana, l'anno cal defendre per la salvar, per la fer passar a les joves generacions que vindran a presentar, i tot això. D'empè hi ha la primera manifestació per la defensa de l'Arzac, on els occitanistes lutxeren per viure al país, mans de breix fuguen present, com per dins les cinc manifestacions grans en un hoc per la llengua occitana a partir de 2005 o encara la darrera en 21 per la defensa de la llengua regional lo retrobaren a Villar en agost a la serrada Seno d'Hubert. Però li conta l'història a jamai trop famoso que se passet un cer a Val cap a Toloso. Pensi que es libera que se disió lo loc un teri anat cantar un pau la llengua d'oc. Lo larga que era ofrès dins totes les memòries del vinya i utabé tutto no vola gloriós. Si havies pas un veret passaves que era un fol i si eres pas barbú tot te creixió en dol.
E filero intens un las causos anabun capresa be cantat lu bal fol comenzavo lu rondeu la polca lu sau lu rigorago te tumba bon de sus cumo plejo casago al punt de sus un traste en barbo e bereto calqui jubes fazion respita la cabreto mi fa la curve un casqueja la guitaro en aquel tensu venero pascumo aro al bilar d'empei mai de 30 anys fazion havent decidit de fer de serada en homenatge a Josep Deltell, l'escrivan, que és nascut al Vilar, ja, pla de temps. I doncs havem fet de serades amb els artistes importants, com Paco Ibanez, Mostaquí, Fernet de Brembi, Vassilu, tot això. I cada any fazion a la fi, la darrera serada era una serada de Seno d'Huberto. Lo que volia venia a cantar, a dir un poema, en fi. Donc, hi ha gent de descoberto del món i va ben fet a encaro un gan al Vilar per dir que bon, facem pas mai les grandes serades d'altres cops que se pot pas mal fer. Havien fet una serada de Seno d'Huberto, hi ha gent de Los que volien, són vengut a cantar en francès, en anglès, en espanyol, en russità, bon, tot com ho volien. Era d'Huberto a tots. Chanta en occità. C'est drôle, hein? Si je chantais chanson brésilienne, vous voyez, je chanterais en portugais, ça ne surprendrait personne. Si je chantais une chanson en anglais, ça ne surprendrait personne. Mais en occitan, ça surprend parce que on ne comprend pas. Pour ceux qui ne comprennent pas, c'est simple. Vous imaginez que je chante en anglais et vous faites comme tous les jours, vous écoutez des chansons que vous ne comprenez pas. Quan dius aquest vilatge, per seguir, el personatge el més important és la Conce Magalí Arnaud, que és vicepresident de la GLO, cargado de la cultura, i que fa, bon, que se mai no de la cultura dins la GLO de Carcassonne, ma dins un vilatge fa el mai que pot de manifestacions culturals. És un vilatge que són quasi 25 estagiants, que va passar en causa, ma a un gran hi ha una exposició de pintura. I donc fa tant que pot de manifestació cultural dins aquest vilatge perquè la cultura si aquesta vez dins el cantó, així on hi ha en de fora de la televisió hi ha pas de cultura que ven, o la ves poc, mas mai en mai, dins de vilatges aquí del vecinatge, n'hi ha que fan de manifestacions culturals que són pas com altre cos, la festa local o tot això, que són de manifestacions mai culturals, de música mai que mai, de mai en mai o d'exposició, i d'això és el que ha a fai sorti tout à coup. Los carbones de la Saro Uxitas sans yo saber canto l'internacional o la canso del desespero canto l'internacional o la canso del pensar que seremo sari dell'accordeon cal comprer la nostro grevo Jaures es al panteon lixos grandos d'un copero la purició dins el vin per saquejar la misèria que han trigut ser en batri per saquejar la misèria que han trigut ser en batri la
plegare pas l'esquino, ajudas nos paisans, pour en garda nostro mino. L'upa de nostres efans, canten l'international, la canzon de nostres pères. Los carbonies de la salo, utsitas nostre deber. Los carbonies de la salo, utsitas nostre deber. Canten l'internacional o la canzon de nostre esper. Los carbonies de la salo nos han mostrat lo deber. Los carbonies de la salo nos han mostrat lo deber. Que escutiu mai és el jazz. El darrer disc, hi hagués un disc de jazz, un joc de cornet amb els altres musicaires. És un músic important. És nascut dins d'un poble d'esclaus i ha guanyat tota la terra. Devi fare a Carcassonne, non pensi avant la fine dell'annata, una serata d'omenaggio a Jean Boudou, che si doveva fare l'anno passato, perché si è spasfaito, e poi voi continuare a cantare, a sciavare, tanto che ne avrà di mondo, continuerei a cantare.